Pare meu, que ja no ets al poble. Pare meu, que potser algun dia molt discretament m'estimaves. Pare meu, que ja no ets al poble. Moltes gràcies. Uns premis que, com ja sabeu, ara sí, reconeixen la tasca d'aquelles persones o entitats i empreses que han contribuït amb el seu treball i pensament a desenvolupar els valors i el coneixement de l'educació, la cultura i el cooperativisme. És un plaer realment donar-los la benvinguda en aquest edifici que és únic a Europa. De fet, som dues entitats molt arrelades al país, amb dues entitats creiem en la cultura i l'educació i treballem per a imbuir a la societat dels valors que la cultura i l'educació ens transporten. I oferim les eines pràctiques, les eines tecnològiques per a que es pugui fer una accessibilitat sense barreres a la cultura i a l'educació. Ha arribat l'hora de lliurar els premis. Els Premis Abacus van néixer, recordem-ho, l'any 2005, amb l'objectiu de premiar i fomentar les iniciatives de millora i innovació en els àmbits de l'educació, la cultura i el cooperativisme, que són els tres eixos bàsics d'Abacus Cooperativa. Els tres candidats al Premi Abacus d'Educació són l'Escola Joan 23 de l'Hospitalet de Llobregat, l'Auditori Educa i l'Escola de Pràctiques 1 de Lleida. Perquè de fa 166 anys promou una educació integral, no sexista i democràtica i aposta per la llengua i la cultura catalanes, el Premi Abacus 2011 d'Educació és per l'Escola de Pràctiques 1 de Lleida. Recullen el premi la senyora Marisol Alvira, directora, i Àngel Saldanya, cap d'estudis de l'Escola de Pràctiques 1 de Lleida. Esperem continuar en aquesta línia, tenir il·lusió i actituds i millorar per en un proper futur ser mereixedors, si és el cas, de l'elogi i el record. Ara coneixerem els tres candidats del següent premi, el Premi Abacus de Cultura, que són l'Editorial Bromera, Edicions 62 i Òmnium Cultural. Per la seva tasca de defensa i difusió de la cultura catalana al llarg dels seus 50 anys de vida, el Premi Abacus 2011 de Cultura és per Òmnium Cultural. Recull el premi el senyor Vicent Sanchís, vicepresident d'Òmnium Cultural. Bona nit. En principi, un premi sempre és un orgull, en aquest cas és una mica també de pena perquè les dues editorials que han quedat finalistes són dues grans empreses i en uns temps complicats, en uns temps de crisi, en un temps de dificultats, crec que no només Òmnium, sinó que tota la societat faríem bé de mirar empreses com Abacus, cooperatives com Abacus, empreses com la ONCE, perquè són segurament elles, el seu model, les que ens trauran dels moments en què vivim amb el seu exemple, amb el seu treball i amb la seva força. Moltes gràcies. Per finalitzar, sabrem quines són les candidatures d'enguany per al Premi Abacus de Cooperativisme, que són el senyor Arcadi Oliveres, Apindep Cooperativa de Consum i el projecte cooperatiu La Ciutat Invisible. Per tota una vida dedicada a la defensa de la llibertat, dels drets humans, de la pau i de la justícia social, el Premi Abacus 2011 de Cooperativisme és per al senyor Arcadi Oliveres. Recull el premi el mateix senyor Arcadi Oliveres.
Oliveres. A Bacus tinc la impressió que fa dues coses fonamentals, que són les que es reflecteixen en aquests premis que s'acaben de donar. Primer, treballa per la cultura i per l'educació. Estic segur que estem travessant uns moments de dificultat pel que fa a l'ocupació, del que fa sobretot a l'ocupació dels joves i que tots desitgem que la gent pugui tenir un dels drets fonamentals, que és l'accés al treball. I els asseguro que mitjançant les cooperatives és probablement de la millor manera en què aquest accés al treball es pot aconseguir. Quan venim als Premis de Bacus tenim ganes de celebrar, però també tenim ganes d'aprendre com ens en podem sortir d'aquestes situacions a partir de bones pràctiques que hem pogut veure amb aquests 9 finalistes i amb aquests 3 guardonats. Estem en un moment de grans canvis, en uns moments que ens enfrontem, en uns moments que segurament hem de decidir com ens en volem sortir. I quan dèiem això, de vegades ens en sortim, l'altre dia algú em deia sí, però el problema és saber com ens en sortim. La resposta de com ens en sortim l'heu de donar tots vosaltres, perquè segurament entre tots trobarem la millor solució. Nosaltres tenim vocació de ser un país, de ser una societat dinàmica, de mantenir els valors essencials de cohesió, de lluitar per allò que és important. I aquest és el nostre tret identitari, aquesta capacitat de fer front a les situacions. Pare meu, que potser algun dia molt discret estimava per la sang que em corre tan brava per les venes.